Pos, puix i doncs. La conjunció doncs ve del llatí dunque, documentat 40.000 milions de vegades segle XIII. Ha donat en francès donc, en occità dunques, en italià dunque, en castellà ha donat doncas. Només que l'han perdut. Les seues variants formals serien donques o donces. Generalment, doncs es pronuncia doncs. A les illes han interpretat que era un plural de do i juntament amb la conjunció i ha fet i do. I ho gasten per moltíssimes coses. O siga, igual que en castellà, generalment en Amèrica Llatina, y pues que harán la semana que viene. O como en francès, et puis, qu'est-ce que vous allez faire la semaine prochaine? Passem al pos. Pos ve de llatí post. Casualment este pos, moltes vegades pronunciat pus, Antoni Maria mos remet de post a pus. I així no diu que vinga del castellà, se diu de Tortosa cap avall. Vols que faig això? Pues no ho faré. I acabant tenim puix, i puix vindria de postius. Puix que has vingut, anirem al cine. Igual que en francès, puisque t'es venu, on ira au cinéma. Que vol dir ja que has vingut, anirem al cine. En valencià i en eivissenc, puix a principi de paraula és equivalent a doncs. No vols vindre? Puix no vingues. Variant, puixes. Au, cacau.